Benvinguts, tornem una setmana més amb tots vosaltres per apropar-vos l'actualitat informativa de Manises. Les escoletes infantils de Manises han sigut protagonistes esta setmana perquè han celebrat diverses jornades de portes obertes perquè tots coneguen les instal·lacions municipals. Cal recordar que ja està obert el termini de matriculació per a les noves sol·licituds a les escoles infantils municipals. Els interessats han de dirigir-se al Departament d'Educació, al carrer Menéndez Cid, Pelayo número 1. El sobre amb la documentació i l'imprès de sol·licitud es presentarà en el Departament del 8 al 14 de maig. Les escoles infantils municipals són centres d'educació infantil de primer cicle que tenen l'objectiu d'ajudar i col·laborar en l'atenció de la infància, també fer possibles adquisicions culturals de valor social i afavorir el creixement personal. I el dimarts es va celebrar el ple corresponent al mes d'abril, ple on la Corporació Municipal, la proposta d'acord del grup municipal d'Esquerra Unida, va votar per unanimitat el reconeixement del genocidi armeni. Enguany es complís el centenari del genocidi i l'associació Ararat de Mislata està volcant-se amb l'organització de tot tipus d'actes commemoratius. Una segona moció presentada pel Partit Popular ha instat a la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola a denunciar que la RAE manté en la seva última edició del diccionari l'accepció pejorativa i vinculada a la estafa i a l'engany del terme gitano, utilitzant per això la definició de trapacero. El regidor de Comerç, José Bustamante, va llegir la moció en la que destacava el treball per la inclusió social i la lluita contra la discriminació que es fa des de Manises i la necessitat d'utilitzar un llenguatge no discriminatori. Altre dels punts tractats al ple va ser la designació dels membres de les meses electorals per a les eleccions locals i per a les eleccions a Corts Valencianes del dia 24 de maig de 2015. I este dissabte 2 de maig, de 10 del matí a 1 i mitja, el comerç de Manises torna a eixir al carrer esta vegada per celebrar el Dia de la Mare. La regidoria de Comerç ha organitzat una tòmbola i tallers de manualitats per a xiquets front al mercat dels Pins. Els participants de la tòmbola seran els clients que realitzen les seues compres fins el dia 2 de maig en les botigues adherides. Els comerços adherits a esta iniciativa han aportat més de 1.000 regals per a la gran tòmbola, on també sortejaran 50 carros de compra amb alimentació per part de l'Ajuntament de Manises. Els clients rebran un bitllet per cada compra de fins a 5 euros, 3 bitllets si l'import és de 10 euros i 5 per tiques de compra superior a 20 euros. Els regals més destacats són una celebració per a 4 persones per a celebrar el Dia de la Mare en un restaurant de Manises, una televisió de 50 polzades, un viatge per celebrar un cap de setmana en família i un reportatge fotogràfic. L'objectiu d'esta actuació és animar a comprar en els comerços de la ciutat i aconseguir bitllets per jugar en esta gran tòmbola. I este dijous comença la 10a edició de la Setmana Jove que enguany es celebra fins al 10 de maig. El primer dels actes tindrà lloc esta vesprada de 5 a 9 i mitja al Departament de Joventut. L'associació Manime realitzarà diferents activitats englobades amb el lema Dia de Superherois, Los Vengadores. El dissabte 2 de maig, a partir de les 8, concurs de paelles i karaoke al Centre Cultural Cimetes. I el diumenge, el Poliesportiu Municipal, des de les 5, acollirà la fase final del torneig de pàdel. Passem ja al dilluns, perquè este dia a les 12, el Departament de Joventut obrirà les seues portes a l'exposició concurs de fofutxes. Per la vesprada de 5 i mitja a 7 i mitja, hi haurà animació de carrer al parc del ferrocarril del barri del Carmen. I el dimarts, a partir de les 5 i mitja, novament el Departament de Joventut, Manime realitzarà un taller de creació d'equipaments Soft Combat. I per últim, anem a avançar que la vesprada del dimecres que ve hi haurà animació de carrer al passeig Joan Fuster. I un any més se celebra el Dia del Manisense, una trobada en què l'entitat esportiva organitza una jornada lúdica plena d'activitats per a tots els membres del club en les instal·lacions de la ciutat de l'esport des de les 9 del matí fins a les 9 de la nit. Jugadors, amics i familiars gaudiran de competicions, castells inflables i una paella gegant. I un apunt festiu perquè este dijous a la plaça de l'Església els amics de la Creu de Maig col·locaran la seva creu. Els actes principals se celebraran el diumenge dia 3 quan a les 12 del migdia es produisca el volteig general de campanes. A les 5 de la vesprada, exposició de les creus confeccionades pels xiquets i entrega de premis. I a les 8 s'oficiarà una missa cantada i a la finalització de l'acte litúrgic benedicció del terme de Manises. A continuació, nit d'albaes a la creu finalitzant amb un castell de focs d'artifici. I després d'este ventall d'opcions que tenim a Manises, hem de dir adeu a este espai d'actualitat. Com sempre, gràcies per estar ahí i donar-li el clic.